Rubí també ha celebrat el seu superdissabte. La secció local d'Òmnium Cultural s'ha plegat a l'Ateneu Municipal per definir el paper de l'entitat d'aquí a les eleccions catalanes del 27 de setembre. La matinal ha començat amb sessions de treball que han conclòs que cal mirar cap a la gent més jove. Una de les inquietuds que ha sortit és que Òmnium necessita nodrir-se de jovent, perquè els jovents són els que tenen l'energia i la força per moure un país. I llavors un dels objectius que ens hem focalitzat és buscar el jovent i fer-los més presents a la ciutat, a través de les escoles, a través de les entitats, i hem buscat elements i eines per començar a treballar en aquesta línia. La jornada de treball també ha servit per presentar dues campanyes. D'una banda, la que es farà conjuntament amb l'Assemblea Nacional Catalana i l'Associació de Municipis per la Independència de cara al 27-S. De l'altra, el Catalan Weekend, un intercanvi amb gent de la resta d'Espanya i també d'altres països, que tindrà lloc entre el 25 i el 28 de juny. El Catalan Weekend el que és que convidem a gent de tota Europa, a gent que és prescriptor, a gent que té capacitat d'incidència en els seus països, però també a gent, doncs, a ciutadans, diguem-ne, normal i corrents, una mica com tots plegats som, a que vingui al país, a que conegui, doncs, com és aquest procés, que vegi que aquest país, doncs, està vivint un moment d'efervescència democràtica, que el vol portar a la llibertat i que una mica ho visqui amb nosaltres, no? El superdissabte d'Òmnium Cultural ha acabat amb un vermut als Jardins de l'Ateneu i un concert de versions dels músics locals Albert Solà i Sergi Estella. So I kiss goodbye to every little bones of pain.